En aquesta legislatura, l'Ajuntament de Ciutadella hem apostat per la millora i el manteniment de les instal·lacions esportives. En aquest cas, creiem que és una peça imprescindible per una bona pràctica esportiva per tots els fiets i fietes i adults que practiquen esport en el nostre municipi. En aquesta legislatura hem aconseguit renovar la gespa dels 3 camps de futbol, en el mateix temps que han renovat quasi tota la totalitat de tots els punts llumínics de les instal·lacions esportives, fet que permetrà tenir una millor qualitat de la pràctica esportiva per als nostres esportistes. Les millores que s'han fet a les instal·lacions esportives per part de l'Ajuntament de Ciutadella juntament amb el Consell Insular de Menorca han permès i permetran poder tenir una millor eficiència energètica, a més també reduir la contaminació lumínica, així com també els rebuts de cost d'aquesta electricitat. Per una altra banda també, amb els nous camps de futbol hi ha redactats uns projectes que indiquen de quina manera s'ha de reutilitzar aquesta aigua. Des del PSM Més per Menorca, apostant perquè la pròxima legislatura es facin els aljubs en el cas de futbol per la recollida d'aigua, així com seguir mantenint la idea de que les instal·lacions esportives han de ser sostenibles.